El principal problema seria el transport públic, que tindre un model clar de transport públic i que els nostres ciutadans l'entenguin, l'usin i es relacioni bé amb tots els sistemes urbans dels quals ja disposem. Sempre diem que la nostra metròpoli és una ciutat de ciutats, 36 municipis interrelacionats i amb molts espais verds i naturals entremig. Aquesta ciutat de ciutats volem que sigui una ciutat de fluxes, de moviment, de gent que es desplaça d'un lloc cap a l'altre, caminant, en bicicleta, a través d'espais naturals i, evidentment, a través de transport públic. Aquest model de fluxes tindria de potenciar-se, tindria de dissenyar-se millor. No necessitem parcs centrals, no necessitem places, com ara estem aquí, no necessitem superilles, necessitem línies, carrers verds, fluxes. Les inversions és tindre un model clar i llavors seleccionar quines han de ser. Portem molts anys en què passem d'un model a un altre, d'administracions que parlen d'un model, d'administracions que parlen d'un altre model. Als ciutadans ens és igual quina administració ens mana, el que volem és un model clar i únic. En aquest punt podríem fer una especial menció als intercanviadors, com aquest punt en el que ens trobem ara de la plaça Europa. Els nostres ciutadans intercanvien de caminar a transport públic, de bicicleta a transport públic, i el lloc en el que menys hem invertit en els últims 30 anys ha sigut en aquests punts, en aquestes noves catedrals de les nostres ciutats, que són els intercanviadors de fluxes, passar d'un model a un altre. M'imagino els carrers verds, sense soroll, on els ciutadans caminen, van en bicicleta, on l'aigua i la vegetació flueix i on, evidentment, el transport públic té un paper capital. El PDU tindria, jo crec, al meu entendre, de concretar. És molt difícil concretar i ja arriba el moment en què el model es defineixi amb claredat. El PDU l'estem treballant ara, però ens costa molt d'arribar a concretar per la subdivisió d'administracions, per la subdivisió de poders en l'organització. I ja requerim d'una concreció exacta, d'un model, d'un projecte urbà que inclogui la mobilitat com un dels seus pilars principals. La metròpoli que tenim encara és una metròpoli molt pensada per al transport amb cotxe, així com la ciutat sí que hi ha més el transport públic, el que és la metròpoli encara falta molt per lligar el que seria el transport públic. Per una banda, hi ha dèficits a Rodalies i amb els autobusos i per altra banda falta interconnexió entre les diferents línies, tant del mateix transport, tant de tren amb tren, com sobretot de tren amb autobusos. A veure, si fem una ciutat, un model de ciutat més pensant en barris que puguin ser uns barris on pugui haver tota la part de la vida, tant la feina com l'oci, farem que hi hagi molta menys mobilitat, o sigui, funcionaria més com un barri. Però per altra banda, la metròpoli, la gràcia que té és que ens puguem moure i que puguem interactuar dins de tota la metròpoli. Per tant, jo crec que caldria diferenciar el que és una vida de barri amb poder-te moure amb facilitat per tota la metròpoli. A veure, crec que per una banda s'hauria de millorar tot el que és el transport públic, s'hauria d'interconnectar, com us he dit, fer totes les intermodalitats entre l'autobús i el tren, i després per nosaltres des de Montcada, per exemple, també és molt important tot el tema de la integració de les infraestructures, que totes aquestes infraestructures per als transports no facin que després les ciutats estiguin dividides entre elles, sinó que siguin integradores. I aquí crec que sí que hi ha uns diners a gastar, per dir una manera, per fer que totes aquestes infraestructures antigues que tenim es puguin integrar. També hi ha el tema del túnel de plaça Catalunya, que és molt deficitari i que fa molts problemes i aquest, evidentment, s'ha de resoldre. Puntualment hi ha uns quants que s'han de treballar. Bé, jo imagino diferenciar molt més que no pas tenim ara entre el que és un viari de barri i el que és un viari de pas, per dir d'una manera. Diferenciar molt més, fer com unes illes, uns barris, on a dins puguis moure't amb una mobilitat tova, en bicicleta o caminant,
i que després dins d'aquestes illes no passi el transport de pas, sinó que el transport de pas estigui segregat amb mercaderies i aquest sigui molt més àgil amb un transport públic efectiu i també amb carreteres però ben connectades. Diferenciar bé aquestes dues peces. Bé, jo crec que el PDU el que hauria de fer és donar les claus, donar les directrius perquè aquest model que jo imagino d'aquesta manera i que tots plegats imaginem, doncs pugui arribar a aquesta fi, no? O sigui, donar les directrius que quedin clares per anar intervenint en aquest sentit. Bé, avui en dia el que tenim és un sistema de mobilitat que és molt contaminant, sobretot degut a la presència del trànsit. Més del 50% de la contaminació de la ciutat metropolitana és degut al trànsit i per tant això impacta molt sobre el que és la vida dels ciutadans. També tenim un sistema congestionat, una xarxa viària congestionada, molt degut a la presència d'aquest trànsit massiu, no? Que això és degut també al fet que hi ha unes infraestructures que encara estan per completar. Hi ha infraestructures de metro que no s'han acabat, hi ha infraestructures de tramvia que tampoc estan acabades, tenim una situació de dificultat amb els intercanviadors, tenim una xarxa ferroviària de rodalies que no funciona prou bé, que necessita més inversió, i tenim sobretot també l'explosió de certs sistemes de mobilitat nous que es basen en la informació que hi ha a través d'internet, no? I que són sistemes de mobilitat compartits i sistemes de mobilitat basats en l'e-commerce, que això fa que hi hagi la tendència a una major ocupació de la via pública degut a la mobilitat en els propers anys. Bé, la mobilitat influeix molt sobre el model de ciutat i al revés, el model de ciutat influeix molt sobre la mobilitat que tindrem després en aquesta ciutat, no? Som hereus clarament de la ciutat que hem desenvolupat i la mobilitat és una traducció d'això, no? De fet, l'ocupació de la via pública per part del trànsit i per part també dels mitjans de transport col·lectiu doncs fan que la ciutat sigui més difícil per ser habitada, no? En aquest sentit, perquè els carrers puguin ser ocupats per les persones, pels vianants, per les bicicletes i per allò que demana la gent cada vegada més, no? Que és l'espais oberts, espais verds, etc. No? Per tant, la mobilitat incideix molt definitivament sobre l'espai públic. I al revés, el disseny de la ciutat estructura aquesta mobilitat, no? La densificació o la intensificació d'usos és determinant per saber si tenim una mobilitat més sostenible o no. Tots els models dispersos fan que la mobilitat sigui molt més complicada, que hi hagi més presència al trànsit i, per tant, són elements molt característics del que és el disseny de la ciutat. Per tant, diria que el disseny de la ciutat i la mobilitat estan molt interrelacionats. El transport públic, d'alguna manera, ha de ser la base que estructuri la mobilitat metropolitana, ha de ser el que realment transporti la major part de persones que es necessiten moure per aquesta ciutat per dur a terme les seves necessitats de mobilitat i també l'activitat econòmica que una ciutat necessita, no? Per tant, en aquest sentit, el transport públic seria la xarxa més estructurant que hem de tenir per poder respondre a les necessitats de la ciutat, no? En aquest sentit, com a inversions necessàries, ja he esmentat l'absència una mica d'intercanviadors, falten intercanviadors per completar la xarxa actual, per fer que la xarxa actual sigui més potent, més estructurada. Falten també inversions en la xarxa de rodalies, ja ho hem esmentat, tant en serveis com en infraestructures, no? Es necessita un salt endavant en la xarxa de rodalies, que és la més estructurant de tot el territori metropolità. Falta també desplegar més els serveis d'autobusos, sobretot el que fa referència a les entrades a Barcelona i a la segona corona, que està més desatesa, no? I necessitem completar també la xarxa de metro i la xarxa tramviària. A la xarxa de metro, per exemple, amb la línia 9, que està pendent d'acabar, o les extensions de línia 1 a Badalona o línia 3 a Baix Llobregat, per posar uns exemples. Els carrers metropolitans estaran molt basats en el que és la mobilitat. De fet, serà un dels aspectes principals que els definiran. En aquest sentit, hauríem de ser capaços de jerarquitzar aquests carrers segons els diferents usos, no? Ja s'està començant a fer, ja s'estan començant a tenir exemples, però ho hem de fer d'una forma més sistemàtica. En aquest sentit, podem veure des de carrers totalment de vianants o carrers molt pacificats, inclús de l'estil de les superilles, en les quals establim uns sectors en
els quals la pacificació és més evident, hi ha més activitats relacionades amb la bicicleta, amb els vianants, i en canvi menys amb els modes motoritzats. Hi ha altres, diguéssim, vies més estructurants, en els quals la participació del transport públic ha de ser més elevada, en els quals la càrrega i descàrrega també han de tenir un paper important, i aquestes vies estructurants també és important definir-les i jerarquitzar-les. I finalment hi ha els col·lectors, els grans col·lectors metropolitans i d'accessos a les ciutats, que també on la presència del trànsit ha de ser més important. En aquest sentit, és important fer bé aquest treball perquè una mica el futur de la ciutat depèn d'això. Doncs al meu entendre és bàsic fer aquesta jerarquització de la xarxa viària que ara els hi esmentava, una mica definir bé quins són els rols de cada via urbana, en el sentit de quin pes ha de tenir el trànsit, quin pes ha de tenir la mobilitat sostenible, la càrrega i descàrrega, la utilització per part de modes compartits. Tot això és molt important definir-ho i definir-ho bé per tal que la ciutat funcioni. Al final, la mobilitat són les artèries de la ciutat i, per tant, cal que el PDU defineixi molt bé com són aquestes artèries, com són aquests carrers, com és aquest metabolisme urbà relacionat amb la mobilitat. Això per una banda. Per altra banda, és important que defineixi bé les infraestructures de transport públic, aquelles infraestructures que, com deia, formen part de la xarxa estructurant que permeti que la ciutat funcioni. I finalment s'ha de tenir un model molt clar de com es vol densificar i intensificar els usos d'aquesta ciutat per garantir que hi hagi una mobilitat més sostenible. Sabem molt bé que el model dispers, a part de que a Europa s'aplica o, diguéssim, s'adequa malament, sabem molt bé que provoca que hi hagi una mobilitat poc sostenible. En aquest sentit, una mobilitat molt més basada en el vehicle privat. El fet que el PDU sigui capaç de crear ciutats compactes, usos i densitats urbanes més intensificades, creiem que serà un bon model per poder donar els serveis de mobilitat que aquesta ciutat necessita. El que hem d'enfocar en el sistema de mobilitat actual és accelerar una transició cap a una mobilitat més sostenible. És un problema de salut, necessitem tenir un aire més net. També té una derivada de que la mobilitat consumeix molta energia i hem de reduir aquest consum energètic. Per fer-ho hem de buscar moure'ns menys, i, a més, l'energia que hem de consumir ha de ser energia renovable. Aquest seria una mica el repte de la mobilitat actual en quant a temes més ambientals. Però també hi ha un aspecte social. La mobilitat dona accés a poder gaudir de drets bàsics, com és la salut, l'ensenyament, etc. Per tant, la mobilitat ha de ser equitativa i la mobilitat ha de ser accessible per tots. I també té un aspecte econòmic, és a dir, un moviment eficient de persones i mercaderies permet que la metròpoli sigui competitiva. La mobilitat és un vector essencial, o un dels vectors essencials de com és la ciutat. Aquí, per exemple, estem enfocant un canvi molt important, un canvi que ara es diu disruptiu. La ciutat del segle XX estava pensada per moure's amb cotxe i la prioritat era moure's amb vehicle privat i l'obsessió era que ens poguéssim moure amb molts cotxes i de la manera, cada vegada més, evitar la congestió, moure'ns molt amb el cotxe. Ara això ja no és així. Ara hem de buscar una ciutat en la qual la base siguin les persones, ens puguem moure de manera sostenible, puguem moure'ns a peu, puguem moure'ns en bicicleta, puguem moure'ns en transport públic i, per tant, el concepte de com ha de ser la ciutat varia a partir d'aquí. El rol, com he dit abans, la mobilitat, el dret a la mobilitat dona accés a altres drets que tenim com a ciutadans i drets que l'estat del benestar posa a la nostra disposició. La salut, l'educació. Per tant, el dret a moure'ns és previ per poder accedir a aquests altres drets. Què
significa el transport públic? El transport públic és el que permet moure'ns d'una manera universal, és a dir, el transport públic dona accessibilitat a persones que potser no es poden moure d'altres maneres. És el cas dels infants o de gent gran o dones embarassades. És a dir, el transport públic és com l'espina dorsal d'aquesta mobilitat sostenible i, a més, permet l'accés a persones que no es podrien moure d'una altra manera. Què hem de fer? Hem de mantenir i incrementar la capacitat del metro. Tenim una bona xarxa, però s'ha de seguir cuidant i s'ha d'incrementar. Hem de buscar, per lo que són els desplaçaments en superfície, busos, facilitar el seu pas, mentre les ciutats i els carrers no estiguin ja cada vegada més dedicats a que ens puguem moure d'aquesta manera que deia, és a dir, a peu, en bicicleta, amb el transport públic, haurem de facilitar el moviment del transport públic amb prioritats semafòriques, amb estacions d'intercanvi modal. Jo crec que hem d'anar també, amb un altre vessant, a electrificar més tot el que són els transports, el transport públic interurbà, i d'alguna manera, diria, preveure l'execució de les inversions que tant el PDI, el Pla Director d'Infraestructures de la Generalitat, com el propi Pla Metropolità de Mobilitat Urbana anirà dissenyant. El transport públic ha de tenir això que reclamava d'una prioritat, ja hem dit que ens permet l'accessibilitat universal, per tant, hem d'anar cap a carrers que facilitin la mobilitat activa, que facilitin el transport públic i a la vegada siguin inclusius, amables i saludables. El concepte de carrers saludables és un tema interessant, no només estem parlant de l'aire, sinó de que el carrer sigui saludable. A Anglaterra a Londres estan treballant amb això. El PDU ha treballat bé per lo que hem anat seguint el tema de la mobilitat. És important ara arribar a una bona coordinació entre el PDU i el PMMU. El PDU ha d'ajudar a fer una ciutat en la qual el moviment no sigui tan necessari. És el típic i de sempre, no cal que ens haguem de fer grans desplaçaments per anar a treballar o per anar a estudiar o per anar a proveir-nos. A partir d'aquí, el repte que ja he comentat abans, o sigui, el PDU ha d'enfocar aquesta ciutat en la qual ja el cotxe no és prioritari, al contrari, sinó que el que ha de ser prioritat són aquestes altres maneres de moure's. I el PDU pot fer molt amb això. El PDU, a més, permet traslladar sobre el territori i a la normativa també algunes determinacions necessàries per al PMMU i per aquesta mobilitat sostenible. El PDU ha de preveure espais per cotxeres de busos, espais per intercanviar modalitat anant cap al tren, ha de permetre corredors que afavoreixin aquesta mobilitat sostenible, que permetin uns recorreguts importants en bicicleta, facilitar, com he dit ja, el tema del funcionament del transport públic, i n'hi ha més, però per concloure en una darrera, que és tota, des del PDU regularem com ha de ser l'espai d'aparcament, quant aparcament hi ha d'haver-hi, i això és clau en tota la manera d'enfocar com ens movem. Vull dir, perquè si reduïm les normatives antigues dels plans d'urbanisme preveien una dotació alta d'aparcaments per habitatge. Ara hem de pensar de reduir-ho i de la mateixa manera que volem, amb la mateixa línia que volem reduir l'ús del vehicle privat. La xarxa de mobilitat, tal com la coneixem a dia d'avui en el nostre país, comença amb la implantació del ferrocarril cap a meitats del 1850
Al cap de 100 anys hi ha l'aparició del vehicle privat. Això el que aporta és la construcció de grans infraestructures com són les autopistes, una gran inversió durant 50 anys amb el que és la xarxa viària, que ha anat molt bé, ha fet créixer el país, però que arriba un moment que el que veiem és que com més cotxes hi ha, més es demana, per tant s'arriba a un punt d'ineficiència, per més creixement que hi hagi. D'altra banda, ja sabem que hi ha el problema de la contaminació. Aquest volum de cotxes genera molta contaminació. I hi ha un tercer problema important, que és que aquestes xarxes d'infraestructures fragmenten el territori, és a dir, aïllen la banda dreta, de l'esquerra, del mar, la muntanya, i no ajuden a cohesionar. Aviam, si parlem de ciutats, d'una metròpolis, que és una xarxa intercomunicada, va completament lligat. Les parts, les ciutats, depenen d'aquestes comunicacions que les serveixen i a la vegada aquestes ciutats, aquests pobles, donen sentit a aquestes comunicacions. Aquí a l'àrea metropolitana tenim diferents teixits urbans amb diferents característiques i diferents necessitats. Per exemple, la ciutat de Barcelona és una ciutat molt compacta, molt consolidada, amb una alta densitat, que s'ha pogut fer el seu sistema de transport públic, de vials, tot funciona. Ara, quan surts fora, et trobes amb teixits urbans menys densos, més extensos en el territori, que depenen molt més del vehicle privat per poder-hi arribar, perquè no hi ha realment aquesta malla, aquesta xarxa com de metròpolis, que et permeti anar d'un punt a un altre, encara que sigui passant per un lloc o per un altre. Aleshores, això fomenta que fora es depengui més del vehicle privat. A veure, jo crec que fins ara el rol principal el tenia la xarxa viària i això és el que s'hauria, al meu entendre, de donar la volta i que el transport públic fos el que tingués el rol principal, o si més no, en paral·lel amb la xarxa viària. Clar, per fer això s'ha estat molts anys invertint en la xarxa viària, més de 50 anys, fantàstic, però ara hauríem de mirar el que és la xarxa de transport públic, és a dir, dedicar-li un espai, endreçar el territori de manera que pogués passar per espais exclusius al transport públic, invertir en la freqüència, revisar les tarifes. Molt important mirar que arribés, que abastés tot el territori, que no fos cosa només d'aquells teixits més compactes, sinó que poguessis anar d'un lloc a l'altre amb diferents fórmules de transport, vull dir, n'hi ha vàries. I aquest seria, invertir aquí. A veure, si fins ara, una mica caricatura, pensar en els carrers d'allò, primer és el cotxe, quin espai necessita, quin radi de gir, després potser l'aparcament, l'espai per l'aparcament, i al final el que quedi seran les voreres, l'espai del vianant. Doncs això hem de canviar de xip i dir no, primer és l'espai pels vianants, que tingui un espai segur i còmode. En segon lloc, un espai reservat pel transport públic, i en tercer lloc un espai per la xarxa viària, les bicicletes, perquè al final tenim la sort de viure en un país mediterrani, que aquest clima que tenim ens permet tenir l'espai privat, que són les nostres cases, i després un espai de tots, un espai col·lectiu, que és l'espai públic, els carrers. Allà hi passen moltes coses, hi ha molta vida, per tant hem de permetre que l'home estigui a gust allà, que s'hi pugui moure i que no sigui tant l'espai del vehicle privat. El PDU hauria d'apostar, creure, en aquest canvi de les estructures de mobilitat, replantejar-les, reestudiar-les, fer tot el que calgui, perquè potser s'ha de controlar o inclús reduir, en certs casos, l'espai aquest de la mobilitat viària per cedir espai al transport públic i poder fer una xarxa per tot el territori per on pogués passar el transport públic sense dependre del vehicle privat, que al final fa ineficient i fa que la gent no l'utilitzi tant.
Bé, els reptes per mi és entendre que estem en un territori ja construït, que ha d'evolucionar i s'ha de transformar en ell mateix, i aquest territori metropolità té sobretot uns reptes socials i econòmics per una banda i metabòlics i de resiliència de l'altra banda. Són una mica les dues mirades. I en aquest sentit, pel que fa a la primera, és important sobretot que hi haurà uns reptes d'immigració, hi haurà uns canvis de població i hem de trobar els espais adequats i en aquest sentit ens hauríem d'adaptar al voltant d'unes nodalitats que haurien d'estar properes al transport públic per minimitzar els impactes de la mobilitat que seran essencials. Per altra banda, també és important a nivell metabòlic, i aquest és un dels elements d'innovació del PDU, penso jo, és que ara hem de traduir els impactes metabòlics sobre el planejament urbanístic. I en aquest sentit diríem que n'hi ha dos de centrals, que són el tema del canvi climàtic i el tema del peak oil. Això implica que pel canvi climàtic tindrem pluges extremes, tindrem un estrès hídric i tindrem dies tòrrids. I això implica renovar l'habitatge, adaptar-nos amb ell, i a més, adaptar-nos a aquests moments de pluges extremes i adaptar-nos en aquest entorn canviant. I per l'altra banda, el peak oil, hem de passar d'unes energies fòssils a unes energies sostenibles. Això implica trobar espais per ubicar energies fotovoltaiques, eòliques o altres de diferents tipus que podem considerar. I en aquest sentit el planejament ha de trobar aquests espais perquè això es pugui ubicar. Doncs el primer, per exemple, i més evident, és que hi haurà un estrès hídric del voltant d'un 18% que es preveu, i això implica haver de considerar la utilització d'aigua regenerada, i això evidentment implicarà que nosaltres tinguem centrals o espais de recollida d'aigua i espais d'una ubicació de punts d'energia per traslladar l'aigua regenerada i aigua de més bona qualitat segons les necessitats. Això ara, amb la climatologia que tenim, no ho necessitem, però d'aquí uns anys ho necessitarem. Si nosaltres ens centrem en aquesta mirada, hem de fer un treball més d'acupuntura, però per això hem de tenir una estratègia d'economia circular. Nosaltres hem aixecat un pla estratègic metropolità d'economia circular i ara veiem els potencials que tenim, per exemple, de simbiosi industrial. I per tenir política pública necessitem espais de reserva al voltant dels centres econòmics perquè es puguin dinamitzar experiències d'economia circular. Això vol dir fer reserves d'espais, d'equipaments, que nosaltres puguem dotar per tenir una política pública en economia circular i activem aquest vector de canvi. A veure, en principi hi ha un tema fonamental i és que amb el canvi climàtic, quan nosaltres hem fet el Pla Clima de l'AMB, s'ha vist que el 42% del CO2 va associat a la mobilitat. Per tant, si no fem una restricció del vehicle privat, no podrem assumir l'Acord de París. I en aquest escenari, l'estratègia que crec que hem d'afrontar és que tenim un conurbat que aniria des del Prat, Hospitalet, Cornellà, Sant Feliu, Barcelona, i a l'altre extrem tindríem Santa Coloma i Badalona. En aquest àmbit nosaltres tenim una oferta ferroviària de metro i una futura xarxa metropolitana de bus. Per tant, som competitius en aquest sentit. En aquest espai es concentra el 70% de la mobilitat de l'àrea metropolitana. Si som capaços de fer restriccions en aquest espai, i per exemple veiem clarament que amb l'Acord de París, si el volem complir i hem de complir les condicions de contaminació ambiental que siguin raonables, necessitarem fer restriccions amb peatge o altres elements com podrien ser els pàrquings controlats amb zones verdes, però per tot aquest conurbat. Aquest és un model clau que hem d'afrontar des del PDU, perquè d'aquesta manera podríem encarar la mobilitat. I sobre aquesta base necessitarem espais per park and rides en els entorns, Castelldefels, Sant Andreu, Baricentro, Masnou, per dir en aquests voltants, i a més un treball d'espais al voltant de les estacions. Per això hem de qualificar espais perquè això sigui possible.
Bé, aquí, si nosaltres volem que el transport públic sigui alternatiu realment enfront del cotxe perquè el restringim, perquè és obligat per l'Acord de París, necessitarem posar una oferta de transport públic ferroviari i transport públic de superfície, l'autobús metropolità, a un nivell que sigui pròpiament competitiu. I en aquest escenari creiem que és essencial la reserva dels espais on els trens dormiran, on hi ha els tallers dels trens, i això implica reserves d'espai per això, que van més enllà de l'àrea, és a l'àrea i altres, i per tant hem de tenir una estratègia conjunta, i després el que necessitem és repensar l'estructura viària on passem d'un predomini del vehicle privat a un predomini del transport públic. I això vol dir que hem de tenir una bona xarxa de carrils bus amb les vies metropolitanes que condicionin el disseny d'aquest territori. Jo crec que el principal problema que arrosseguem, que de fet és una herència, és que hem donat la capacitat de moure persones, l'hem donat al viari, al cotxe, al vehicle privat. Per tant, ja es veu que és un tema una mica ineficient, no? Perquè una cosa que ocupa tant per desplaçar una persona, o fins i tot 5, en cas que n'és ple, que mai va ple, doncs ens provoca aquesta ineficiència. Com hem pogut donar la capacitat de moure gent, quan hem de desplaçar molta gent dintre d'aquest territori, a un sistema que tan fàcilment congestiona la pròpia infraestructura que li donis. I portem anys creant enllaços, ampliant viaris, creant més pàrquings, i tot això, amb un plis-plas, se'ns congestiona tot. Per tant, aquest és el principal problema. Hem de passar la capacitat cap als sistemes que no congestionen les infraestructures que li creem, que són el transport públic, la bicicleta i fins i tot l'anar a peu. Aquests tres tenen 3 talons d'Aquil·les. El transport públic no és prou ràpid, la bicicleta és molt ràpida però no és prou segura, i el vianant, el seu taló d'Aquil·les és el confort, no el tenim prou ben mimat. Per tant, és un tema de vasos comunicants. Hem de treure capacitat del cotxe per passar-lo en aquests 3 i aquests 3 hem de mimar els seus talons d'Aquil·les. Home, total. De fet, vull dir, una ciutat pensada pel cotxe té uns ingredients que no té una ciutat no pensada pel cotxe, per tant. I fins i tot jo crec que ho podem veure molt clar amb un exemple, que és la ciutat americana. Hi ha un ingredient que nosaltres intentem portar aquí, jo crec que erròniament, que és el park and ride, allò, les estacions de tren rodejades d'aparcament perquè hi estacionen cotxes. I per un model de ciutat americana dispersa de suburbi pot estar bé, però per la nostra ciutat compacta, de proximitat i densa, és un model totalment erroni, perquè si nosaltres tenim aquest model de ciutat, entorn a les estacions el que hi volem és que passin coses, i no hi ha res més estèril i improductiu que un aparcament. Per tant, entorn a les estacions el que volem és mixitat d'usos, densitat, i que la gent arribi a les estacions amb bicicleta, amb transport públic, de manera massiva, diguéssim, no amb mitjans que ens tornen a embussar, que seria el cotxe. Per tant, fins i tot estem exportant ingredients d'un model de ciutat que el volem posar a la nostra ciutat. Al final, per què? Per què volem tant aparcament a l'entorn de les estacions? Els cotxes ja tenen aparcament a casa seva. Al final, que estem creant una duplicitat d'aparcaments que estan en els garatges. A 5 quilòmetres de casa volem crear tot d'aparcaments perquè la gent aparqui 5 quilòmetres de casa, agafi el tren i vagi a la ciutat central. Tot això, grinyola. Quants aparcaments hem de construir entorn a les estacions? 80.000? 150.000? 200.000? I es veu que aquest no és el model que ens funcionarà bé en una ciutat compacta. Per tant, el vincle és total, els ingredients d'un tipus de ciutat o d'un altre respecte a la mobilitat han de ser molt diferents i per tant no podem exportar coses que sovint exportem i que aquí ens grinyolen totalment. El rol del transport públic, com ja he dit abans, és aportar capacitat al sistema. És el transport públic el que ens ha de desplaçar massivament a la gent. Per tant, les inversions que hem de fer són aquelles que ens garanteixin que el transport públic dona uns temps de viatge competitius respecte al que avui en dia estem acostumats en el cotxe. Per tant, si calen quadriplicacions de via, cues de maniobra, augmentar serveis, ampliacions de línies amb perllongaments, la concreció d'això jo no tinc la capacitat ara de definir-ho, però han de ser aquest tipus d'actuacions que aporten capacitat. Però jo crec que, a més sí que hi ha un tipus d'actuació que hauria de ser clau i que no ens hem atrevit a fer, que és que als anys 70 la ciutat de Barcelona ja va fer el primer carril bus, va treure un carril de cotxes i el va convertir per busos. Com és que això no ho hem portat a fora, a les autovies, al territori interurbà? Per què les autovies i autopistes d'aquest territori encara no ens hem atrevit mai a fer allò que dintre de ciutat ja tenim tan ben assumit, que és que trec un carril de cotxes i, senyors, a partir d'ara és pel bus, perquè em dona molta més capacitat, perquè no haig de crear infraestructura. Clar, dintre de ciutat
no podem ampliar carrils perquè hi ha les cases i això ho tenim molt ben assumit i el que hem fet és reconvertir carrils. En canvi, fora de ciutat encara estem amb el xip de que, com que al costat de les autopistes hi ha camps, podem treure camp, diguéssim, i construir més carrils. Ho estem fent a la C58, per exemple. O a la C58 i passem un pis per sobre per fer un carril bus. No és això. Hem de fer el mateix que a ciutat, la mateixa recepta, reconvertir. Per tant, si als anys 70 vam fer el primer carril bus a la ciutat de Barcelona, quan més haurem d'esperar per fer el primer carril bus en una autopista o una autovia interurbana per conversió, no per addició? Jo crec que vull imaginar que els carrers metropolitans del futur el que fan és que la mobilitat no sigui l'amfitrió de l'espai públic, sinó que sigui un ingredient més, perquè la mobilitat és l'amfitrió en una carretera, però ara parlem de carrers. Els carrers han de passar moltes més coses, joc, trobades, esplai, esbarjo, xafardejar, si vols, contemplar, gaudir de la fresca. Tot això hauria de passar en el futur dels carrers metropolitans. I tot això passa per qüestionar el paper del cotxe. Jo crec que en 3 vessants. Una, l'aparcament. No pot ser que els carrers siguin el lloc on deixem aquests trastos buits, i això és un repte important en barris amb dèficit d'aparcament per a residents. Això s'haurà d'anar assumint, com solucionem això perquè no tinguem d'aquí 50 anys els carrers plens de cotxes aparcats. El segon tema que hem d'abordar és la velocitat. Els carrers metropolitans no han de tenir la velocitat de 30, 40, 50 km per hora, han de ser carrers de 20-30, això jo crec que sobta molt, però és el que ha de ser, perquè si no, no tindrem la convivència i la barreja de funcions que volem, i anar a 20-30 és la velocitat adequada per temes de seguretat, per temes fins i tot de regular les interseccions que no s'hagin de regular semafòricament de la manera massiva que ho fem, que ens fa perdre més temps, això de posar semàfors per poder córrer, al final ens fa perdre més temps del que ens estalvia. És més ràpid anar a 20 km per hora que no pas a 50, parar, 50 i parar. Per tant, qüestionar la velocitat, i el tercer ingredient que hem de qüestionar és el disseny dels carrers. O sigui, aquests manuals de disseny del viari que ens fan omplir de rotondes tot i de fer com mini nacionals dintre de ciutat, no? Amb fletxes direccionals, amb stops massius, amb passos de vianants, tot totalment delimitat. Aquest és un llenguatge interurbà, però l'exportem, no? El posem dintre de ciutat. No, hem d'acabar amb aquest disseny del viari tan de carretera i hem de començar a fer un disseny de carrer, que no té res a veure amb la segregació, amb l'estancament, sinó que té molt més a veure amb l'incertesa, amb l'ambigüitat. Per tant, jo crec que aquests 3 ingredients, aparcament, velocitats i disseny, són els grans temes per aconseguir l'objectiu que deia d'uns carrers metropolitans amb vida. Reptes de cara al vianant, jo crec que és crear proximitat, que això dintre del territori que estem prou bé, però crear vitalitat als carrers. I això sí que jo crec que hi ha exemples que ens mostren que anem en la direcció contrària. Necessitem que els carrers, no que tinguin voreres molt amples i que compleixin el codi d'accessibilitat molt bé, sinó que caminar per carrers que passin coses, que et sentis atractiu, i això depèn molt del disseny de les plantes baixes, el projecte edificatori que fem, no? Tot l'entorn de Gran Via, diguéssim. Jo crec que és l'exemple contrari, on camines per allà i et sents en territori hostil com a persona. Hem de crear territoris on el cotxe se senti hostil i la persona se sent que camina per llocs atractius. Per tant, jo crec que això té molt a veure, diguéssim, amb el projecte edificatori, la normativa urbanística, amb la mixitat d'usos, no? Que no crear blocs monotemàtics de coses, que és el que estem fent també, sinó barreja, no? La mixitat d'usos no a escala gran, sinó a escala petita de l'edifici, que hi hagi diferents usos dintre d'un edifici. Això ens assegura que de cara al vianant fem una ciutat atractiva. De cara a la bicicleta, jo crec que el repte que tindríem seria pensar què fem amb les bicicletes dels residents, en els edificis que ja existeixen i sobretot en els nous edificis. La normativa actual diu que has de pensar en bicicletes, però no et diu, per exemple, que siguin planta baixa, poden ser al traster o poden ser en subterrani. La bicicleta ha d'estar en planta baixa per guardar-la i pensar què fem amb tota la ciutat ja consolidada si volem estendre la bicicleta on l'han de guardar. És un altre gran repte. I de cara al transport públic, jo crec que el gran repte és pensar els entorns de les estacions, lligat amb allò que dèiem abans que l'entorn de l'estació ha de ser un entorn on passen coses, on hi ha una certa densitat diferent potser que en llocs on no hi ha estacions, on hi ha una certa mixitat diferent potser també, i on hi ha, a més, un màxim de places d'aparcament. O sigui, això ha d'anar totalment lligat. Si és un entorn molt accessible en transport públic, no pot ser que sigui un entorn també molt accessible en cotxe. No, senyor. Per tant, hem de començar a parlar de ràtios màximes d'aparcament entorn a estacions, és a dir, tot el plantejament de què passa entorn a les estacions, crec que també és un repte que hauria d'afrontar el PDU. Jo diria que el principal problema que passa a l'àrea metropolitana, però passa a la majoria de ciutats
al món és que els sistemes de mobilitat privada motoritzada, és a dir, el cotxe, la moto, tot i que ens han aportat i ens aporten molts beneficis, han creat un consum excessiu de recursos, no? El consum d'espai, el consum econòmic, perquè, evidentment, la construcció de totes aquestes infraestructures ha tret altres infraestructures per al transport públic, un consum energètic de materials i, a més, tota una sèrie d'impactes sobre la població. Parlem d'emissions, parlem de sorolls, parlem de la segregació que creen les infraestructures, parlem també de temperatura, de l'efecte de l'illa de calor, i tot això ha creat unes problemàtiques que ara d'alguna manera hem d'afrontar. La mobilitat sempre ha tingut una relació molt gran amb el tipus de ciutat, és a dir, des de si pensem fa segles, les ciutats eren molt més confinades perquè també les tecnologies i les maneres que teníem de moure'ns eren molt més limitades, ens basàvem molt més en la mobilitat activa, és a dir, el caminar, no? Potser un carro, etc. Llavors, el que passa és que amb el desenvolupament de noves tecnologies també augmentem la velocitat i augmentem la possibilitat d'ocupar el territori. I això, tot i que a priori és positiu, crea una problemàtica bastant gran, que és que ens dispersem al territori, segreguem usos, no? I llavors el que fem és viure en un lloc, treballar en un altre, i això crea també una demanda de mobilitat, no? Llavors, d'alguna manera, un sistema, que és del que partíem, que és d'aquesta ciutat confinada, amb barris, amb uns centres molt localitzats, s'ha anat dispersant perquè hem ocupat el territori desvinculant-nos dels condicionants reals. Llavors, d'alguna manera, el que hem de poder tornar és en aquests centres que tenen aquestes condicions, no? I vincular aquests centres entre ells. Bé, el transport públic creiem que hauria de ser el principal vector de mobilitat a l'àrea metropolitana i creiem que encara ho serà més al futur. Potser no només amb la tipologia, amb les formes que estem acostumats, sinó que apareixeran nous serveis de transport públic, però és i serà el principal vector de mobilitat a l'àrea metropolitana. Llavors, en matèria d'inversions, evidentment, tothom pensa, per exemple, en infraestructures ferroviàries, i evidentment aquí hem d'anar cap a afavorir aquest efecte de malla per crear més resiliència, és a dir, que hi hagi més oportunitats, més rutes possibles a la xarxa ferroviària, intercanviadors, extensions de línia, etc. Però sobretot el que jo crec que serà el més important és el poder aprofitar els recursos existents. És a dir, avui dia tenim tota una sèrie d'infraestructures viàries que per un carril, per exemple, passen 2.000 vehicles per hora, i llavors com podem fer d'alguna manera gestionar aquest espai més intel·ligentment per poder fer passar el màxim de persones possible. Si podem aprofitar aquests recursos per moure més persones, no? Aquest serà un gran èxit. Bé, com dèiem abans, els carrers han tingut una relació molt íntima amb la mobilitat. Si abans al carrer s'hi desenvolupaven moltes activitats, això és perquè la mobilitat també tenia una velocitat, era d'una escala més humana. Al desvincular amb la velocitat aquesta mobilitat de les activitats, el que fem és que el carrer es converteix en un canal. I en aquest canal, d'alguna manera, s'imposen unes regles de circulació i una ocupació de l'espai que dificulta el desenvolupament d'altres activitats i dificulta la mobilitat activa, per exemple, el caminar, anar en bicicleta. Llavors, d'alguna manera, el futur, tal com ho imagino els carrers, seran llocs on tindrem moltes interaccions, moltes activitats, moltes coses passant, però a la vegada la mobilitat, que tindrà un gran rol, veurem una mobilitat molt diversa, però molt respetuosa també, és a dir, unes interaccions més controlades, més segures, i que no, d'alguna manera, ocupin l'espai i la jerarquia d'altres. D'alguna manera, com dèiem, el PDU el que hauria és de poder replantejar la ciutat metropolitana creant un territori més compacte i divers a la vegada entorn a les infraestructures de transport públic, un territori de proximitat, on hi hagi aquestes vies o aquests grans carrers metropolitans que s'hi realitzin activitats, que hi passin moltes coses i que estructurin la metròpolis amb la mobilitat activa, és a dir, a peu, en bicicleta, etc. Aprofitar també els recursos al màxim per poder dotar d'aquest transport públic de qualitat que sigui el principal vector de mobilitat i finalment guanyar en qualitat de vida als barris de la metròpolis.
Des del nostre territori destacaríem la dificultat o la manca de finançament per acometre les infraestructures de gran capacitat, sobretot ferroviàries, que el nostre territori requeriria. És a dir, si volem que el territori sigui competitiu i estigui cohesionat, competitiu econòmicament i cohesionat socialment, requerim que hi hagi infraestructures que siguin d'alta capacitat, bàsicament ferroviàries. Necessitem que el ciutadà tingui la possibilitat de canviar de mode, de passar de transport privat a transport públic. I això és difícil acometre si la infraestructura o si el sistema o el mode que utilitza no és eficaç. I perquè sigui eficaç necessitem que estigui segregat o separat de l'espai del vehicle privat. Per tant, això efectivament implica una necessitat de finançament, unes noves infraestructures de mobilitat més cares. Però clar, només estaran ben implantades des d'un punt de vista d'integració amb el territori, també ambientalment, si entenem que aquest canvi de mode és bo en el seu global, diguem-ne, per la ciutat. Hem d'internalitzar també totes les externalitats negatives que produeix el mode de transport en vehicle privat que ara tenim i que encara no ho hem plantejat d'aquesta manera. És a dir, necessitem un canvi de paradigma. La interrelació entre el model de ciutat al qual aspirem i els espais de mobilitat és inqüestionable. Actualment, l'àmbit metropolità de Barcelona té una estructura radial, és a dir, tot passa pel centre, tot passa per la ciutat de Barcelona. Amb aquesta estructura radial, inicialment semblaria que la ciutat central es veu beneficiada perquè és la que concentra la mobilitat, però quan el sistema està col·lapsat, com és actualment el sistema de l'àmbit metropolità, el que passa és que tant es veuen perjudicats els espais de l'àmbit metropolità com la ciutat central. Per tant, seria necessari intentar passar a un sistema més en xarxa, sobretot prioritzant aquells espais on hi ha uns elements de centralitat o uns espais d'oportunitat o, tal vegada, espais que requereixen d'aquesta nova mobilitat pública i amb un sistema d'alta capacitat per millorar la seva cohesió. Els carrers, alguns dels espais que des de la planificació pensem com a carrers metropolitans, actualment estan vinculats gairebé en la seva totalitat al transport en vehicle privat. Per tant, això és alguna cosa que s'ha de modificar. Com hem dit, necessitem espai, de treure espai del vehicle privat per donar-lo a la mobilitat en transport públic. I quan parlo de mobilitat en transport públic parlo de mobilitat tova, és a dir, mobilitat en espai segregat per transport, ja sigui ferroviari, busos o bicicleta, i també espai pel ciutadà, és a dir, aquests espais amb aquestes noves condicions podran esdevenir espais més rics en mixtura d'usos i en capacitat d'atracció de ciutadans, és a dir, com espais de convivència i d'activitat econòmica. Creiem que el PDU, per el seu abast i per la seva transversalitat, és imprescindible que entomi el debat de les infraestructures de mobilitat. Les infraestructures planificades només des del seu abast sectorial poden, i sobretot les de mobilitat i també les infraestructures de serveis, és a dir, energia, aigua, tenen una greu dificultat d'integrar-se bé en el territori. És a dir, si només es planifiquen en relació a les seves pròpies necessitats de la infraestructura en ella mateixa. Per tant, el PDU pot ser capaç d'integrar-les al territori, ajudar que s'integrin al territori mantenint la seva eficiència com a xarxes, ja sigui, repeteixo, les de transport públic com les de serveis. I per tant no hauria de limitar els seus recursos o no hauria de limitar la seva capacitat per el fet que siguin sectorials i hauria de posar sobre el territori aquelles infraestructures que es requereixen per el bon funcionament del territori, com hem dit, de manera competitiva i cohesionada, no només dibuixar el traçat ben integrat al territori, sinó inclús ser capaç de veure en quins espais haurien d'estar localitzades els nodes, estacions o parades més importants. Per tant, jo crec que hauria de definir, perquè també és una bona manera de que la planificació sectorial vegi o absorbeixi o entengui que aquesta planificació urbanística pot incorporar els aspectes sectorials i integrar-los. Els problemes principals són la congestió, la contaminació, que repercuteix en la mala qualitat de l'aire, l'accidentabilitat i la gran ocupació de l'espai públic.
Jo crec que per solucionar-ho cal una perspectiva global, és a dir, cal conscienciar la societat i els seus representants polítics, cal planificar les infraestructures i els usos del sòl en aquest sentit i caldria una millor gestió i operativa dels sistemes de transport. Jo crec que la societat està conscienciada i que és hora dels tècnics i planificadors per començar a actuar en aquest sentit. Els sistemes de transport des de sempre han afectat molt a la ciutat i a la metròpoli. No? Ja des de la revolució del ferrocarril o el cotxe, que això ha afectat a les ciutats. Vivim en una ciutat que s'ha estat adaptant al cotxe en els últims 100 anys. No? Això ha creat una dispersió de la ciutat, molts desplaçaments llargs. I jo crec que la nostra societat ha decidit viure en un altre model de mobilitat, una ciutat molt més humana, on els desplaçaments siguin curts, es puguin fer a peu, sigui molt més humana. Cal, doncs, planificar, utilitzar les eines que ens dona la planificació per redefinir els usos del sòl, per potenciar aquesta mobilitat de proximitat. També estem a punt de viure una revolució tecnològica en els modes de transport, és a dir, d'aquí molt poc veurem cotxes autònoms circulant per les nostres ciutats. Jo crec que hem d'utilitzar aquesta revolució tecnològica com a catalitzador per a aquest nou model de mobilitat que estem plantejant. La mobilitat a les ciutats s'ha de basar en el transport públic. És a dir, el transport públic és eficient a les ciutats mentre que el cotxe no ho és. És a dir, que cal prioritzar-lo juntament amb els modes no motoritzats, amb els desplaçaments a peu i en bicicleta. Per contra, el cotxe és un mode de transport molt eficient en ambients poc densos, és a dir, fora de les ciutats. Llavors, el transport públic i el cotxe són modes complementaris. Llavors veurem que a les ciutats el punt més important serà la transició entre el vehicle privat i el transport públic. Llavors, els cinturons metropolitans es dissenyaran uns aparcaments de dissuasió on es canviarà de moda. Fins i tot és possible que les noves tecnologies permetin el canvi de moda sense canviar de vehicle, és a dir, que tinguem cotxes autònoms que es consolidin i a l'entrar a les ciutats creïn com a autobusos. És a dir, el transport de la ciutat es basarà sí o sí en el transport públic. Respecte a les inversions, jo crec que perquè el sistema de transport públic funcioni és molt important el concepte de xarxa. Llavors, cal completar les xarxes dels sistemes existents, cal completar la xarxa de metro, de tramvia i d'autobús. En aquest sentit, jo crec que les inversions que s'estan fent en la nova xarxa d'autobús són una bona línia a continuar. També veurem en el futur nous sistemes de transport públic que actualment no existeixen o comencen a desenvolupar-se, com són els serveis a la demanda. És a dir, sistemes tipus bicing, però amb cotxes, motos, on aquests cotxes seran autònoms, taxis convertits, i haurem entre tots d'intentar integrar aquests nous sistemes en un sistema de transport públic molt més integrat. Jo m'imagino uns carrers que seran molt més humans, molt més verds, tindran molt més espai pel vianant, tindran més espai per les bicicletes, molt menys carrils pel trànsit rodat, i aquests carrils seran utilitzats principalment pels diferents modes de transport públic, i també hi haurà molt menys aparcament en superfície. Doncs el PDU és la gran oportunitat per intentar afrontar aquest canvi de model en la mobilitat, passar d'una mobilitat basada en el vehicle privat a una mobilitat molt més humana, basada en el transport públic i en els sistemes no motoritzats. És a dir, cal utilitzar les eines de planificació, principalment d'usos del sòl, per intentar anar cap a aquesta línia, i també el PDU ha de servir per ficar d'acord tots els actors involucrats en el sector i que aquest és el model de mobilitat que volem. Hi ha com 4 grups de problemàtiques diferenciats. Uns problemes tindrien que veure, serien relacionats amb el tema social, és a dir, no tothom pot tenir accés a tenir carnet de conduir o tenir cotxe o poder pagar un transport públic. Llavors hi ha unes altres problemàtiques que tenen més a veure amb el tema mediambiental, tant en el consum d'energies primàries, com, per altra banda, l'emissió de gasos contaminants, de tots aquests fluxos que tenen a veure amb la mobilitat. Un tercer camp serien temes econòmics i territorials, vull dir, la mobilitat serveix per transportar les persones o moure les persones
els llocs de treball, no? I per tant tenen que veure i vertebren el territori. I al final el quart punt seria el de seguretat, no? Que hi ha molts accidents, no? Hi ha moltes causes de mortalitat deguts a accidents en temes de mobilitat, tant si ets vianant com si vas en bicicleta, com si vas amb automòbil o transport públic. Hi ha hagut molts estudis que han demostrat aquesta relació directa entre la mobilitat i la tipologia edificatòria o de ciutat, no? I llavors, en aquests estudis es demostra clarament que una ciutat compacta, amb transport públic accessible, amb molt de transport a peu i amb una autocontenció laboral alta, és una ciutat que consumeix molt menys combustible que una ciutat dispersa, la qual té uns costos ambientals molt importants. Jo crec que el rol ha de ser justament del que parlàvem abans, d'aquestes ciutats disperses, acostar-les amb transport públic en el cor de les ciutats, mirant a l'àrea com d'una manera global, diguéssim. El paper més important ha de ser aquesta connexió, aquest fluid entre cada una de les parts de l'àrea metropolitana i el seu centre. Doncs jo me'ls imagino cívics, és a dir, recuperar una miqueta el que ha malmès el cotxe com a invasor de les nostres ciutats i recuperar-ho per a les persones, pels habitants. I me'ls imagino així, alt contingut de transport públic i per passejar, per relacionar-se d'una manera segura, jo me les imagino així. Doncs penso que principalment ha de solucionar aquestes problemàtiques que havíem dit abans, vertebrar tota l'àrea, potenciant les característiques de cada un dels municipis i formant com una xarxa en la que es posi en valor les característiques de cada una de les parts de l'àrea metropolitana i es relacioni directament d'una manera fluida, eficient, mediambientalment sostenible i per a les persones. Penso que aquest és el rol que ha de portar l'àrea.